La coordinadora de barraques celebrarà una assemblea per decidir si demana a l'Ajuntament de Reus que les barraques de la Festa Major de Sant Pere no es facin finalment a la zona del Parc dels Roquís i es canviïn d'ubicació. Els organitzadors estan molestos perquè a les obres per acondicionar els terrenys d'aquesta zona diuen que estan molt endarrerides, tot i que en principi l'Ajuntament els havia dit que estarien enllestides aquesta mateixa setmana. La coordinadora de barraques no està satisfeta amb l'evolució de les obres de condicionament del Parc dels Roquís, on s'hi han de celebrar les barraques de Festa Major. Asseguren que segons havien acordat amb l'equip de govern, demà és el dia en què haurien d'estar acabades aquestes obres, però que no serà així perquè encara estan molt endarrerides. Els membres de la coordinadora afirmen que entenen l'esforç que està fent l'Ajuntament, però que demà celebraran una assemblea per decidir si en els propers dies demanen un canvi d'ubicació, tal com s'especificava a l'acord que van signar amb l'Ajuntament el passat mes d'abril. Deixarem un cert marge per veure com evoluciona aquests dies, aquests 5 dies propers, quan ja està fora de l'acord, però deixarem cert marge i a l'assemblea decidirem quines altres opcions pugui haver. En el cas de que d'aquí a 5 dies veiem que segueix estan inacabades les obres, doncs, home, jo crec que una de les propostes que farem a l'assemblea i que per suposat decidirà l'assemblea és parlar de l'AIMAC i replantejar el tema de la ubicació. Pel que fa al programa, les barraques de Festa Major comptaran enguany amb les actuacions, entre d'altres, de la Pegatina el divendres dia 20, Papet i Marieta el dissabte 21, Laments of Silence i Barricada el diumenge 22 i de Pinkertons, que actuaran l'últim dia de barraques. D'altra banda, la coordinadora ha volgut destacar la implicació de l'Associació de Veïns del barri Immaculada, gràcies a la qual han organitzat noves activitats emmarcades en les barraques. S'ha implicat moltíssim i amb iniciativa pròpia ha portat a terme activitats, s'ha involucrat tirant endavant activitats que farem durant els dies de barraques. Hi haurà activitats a partir de les 7 de la tarda, cosa que altres anys no havien pogut fer, i el dissabte, per exemple, hi ha una gincama infantil que anirà des del Parc dels Roquís fins a recorrent tot el barri Immaculada. El diumenge es fa una paella popular a partir de les 2. 23 entitats, 6 més que l'any passat, participaran en aquesta edició de les barraques de Festa Major.